Bon dia, avui ens trobem en el segon programa de Llums TV i tenim un convidat molt especial perquè és un dels nostres professors. Francesc Canosa és llicenciat en periodisme i doctorat en comunicació i audiovisual per aquesta casa, la Facultat de Comunicació Blanquerna. És editor de l'editorial Trípodos i guionista i director de projectes audiovisual, articulista del Singular Digital i crític literari del País. Des dels 18 anys ha treballat com a reporter i guionista en diverses cadenes i ha escrit diversos llibres, col·lectius i articles sobre la història del periodisme, l'audiovisual i la comunicació de la memòria i la identitat de Catalunya. Fa uns mesos va treure el seu llibre, República TV, i avui ens trobem aquí per parlar-ne. Bon dia, Francesc. Hola, bon dia a tothom. Moltes gràcies per convidar-me. Bé, República TV, la Catalunya de la primera televisió, és una màquina del temps gairebé presencial que viatja per la ràdio, per la premsa, per la televisió, però també per la història, la política, la societat i per grans personatges poc recordats. Com va sorgir la idea de fer aquest llibre? Molt senzillament, diguem-ne, jo em vaig llançar a la piscina, no? És a dir, jo tenia un pressentiment de que hi havia una part de la història del nostre país, en concret amb el tema televisiu, sobretot quan estava fent també una investigació sobre el franquisme i em vaig llançar literalment a la piscina, i moltes vegades et llances a la piscina, per dir-ho més popularment, i hi ha aigua o no hi ha aigua, en aquest cas hi va haver aigua. Molta gent ha dit que el llibre sembla realment una història de ciència-ficció perquè teníem molt poc coneixement, el coneixement era escassíssim, sobretot perquè no hi ha hagut la major part de testimonis directes, orals, que ens podien dir alguna cosa estan morts. Jo pràcticament vaig poder parlar amb un dels darrers, el cas del mític i històric locutor de RAC, de Ràdio Associació de Catalunya, la RAC d'ara, el Teodor Garriga, que em va poder corroborar moltes de les informacions que jo estava treballant. I bé, sí, realment, diguem-ne, aquest llibre, com dic, és això, és una metàfora de la televisió, és una metàfora del país que en un moment donat queda desendollat. D'aquí una mica també el que em preguntàveu. Hi ha un fosa negre col·lectiu a partir de la Guerra Civil i molt més concretament, molt més brutal, molt més bèstia a partir de l'any 39, i no deixa de ser això, una metàfora de la televisió, de tot el que s'hagués pogut veure i no es va veure. D'aquí una mica l'explicació de per què en aquells anys, en aquest cas concret, ara parlem de la televisió, però tantes i tantes altres coses queden absolutament, diguem-ne, invisibilitzades. I quin procés vas seguir per documentar-te, per trobar les fonts? Quin va ser el teu? Bé, a veure, aquest llibre jo he estat pràcticament 7 anys fins que arriba el llibre, perquè després també hi ha un procés del llibre de repensament, de fer-lo també com apuntàveu abans, per què està fet d'aquesta manera, vull dir, té tota una sèrie de motivacions i evidentment jo sempre dic que ha estat com, diguem-ne, crear vida de la mort, he fet una mica Frankenstein perquè he hagut de reconstruir, és a dir, tot un període que està absolutament aniquilat des de tots els punts de vista, per això comentava el tema dels testimonis orals, de fonts primàries, de gent amb la que podies parlar perquè ja no pots parlar. Per tant, diguem-ne, he reconstruït tot un període, sobretot a partir de diaris, de premsa, de llibres, bé, dels testimonis que he pogut esgarrapar, però pocs, i donar-li vida. És a dir, jo crec que el llibre, si una cosa té, o ho he intentat, és que sigui per això, per exemple, està escrit en present. No està escrit en passat, està escrit en present. Per això té una estructura circular. Per això comença ara i també acaba ara, en certa manera. És a dir, perquè és una cosa viva. És a dir, no diria que he fet de desenterrador, però sí que, diguem-ne, jo sempre ho comparo en aquelles coses que estan sota la taula, és a dir, que hi són però no les veus. És a dir, en aquest cas, una mica comparant-ho sempre amb un iceberg. És a dir, en aquest cas jo crec que l'esdeveniment que estem parlant és com un iceberg enfonsat, congelat, tot i ser real. El Titanic també es va enfonsar, l'iceberg no els veus, per tant aquesta és una història iceberg, en aquest sentit. Parlem d'un món submergit, subterrani, que no el veiem, però tanmateix existeix. Què va suposar per a Catalunya l'aprovació de la llei de radiodifusió el 5 de juny de 1934? A veure, va suposar, millor dit, hagués pogut suposar i no va suposar.
Un dels problemes que hi ha, per exemple, en el període republicà, és que tot va molt ràpid, és autènticament un Dragon Khan. Ara, quan es compara moltes vegades el govern d'ara, el tripartit, va fer fortuna aquella primera metàfora sobre el Dragon Khan. Realment, la república sí que és un Dragon Khan, i en aquest cas, diguem-ne, quan s'aprova la llei de radiodifusió, el 34, pràcticament no es pot aplicar. És a dir, hagués pogut suposar molt, perquè una de les primeres coses que la recuperada Generalitat republicana, la primera Generalitat durant la República i l'Estatut d'Autonomia, una de les primeres coses que es demana són les competències en radiodifusió, que radiodifusió vol dir audiovisual, és l'audiovisual d'ara, d'acord? Aleshores, radiodifusió senzillament volia dir el que jo crec que ja estem entenent, diguem-ne, molts anys després i ara, és a dir, és existir o no existir, és a dir, si tu tens mitjans de comunicació, tu pots existir. Com a país, com a poble, com a ciutadans, vull dir, la gent es pot veure absolutament reflectida. Per tant, suposava, o havia de suposar, realment un reconeixement en un moment on el món realment ja és audiovisual. És a dir, moltes vegades quan es parla, no, ara al segle XXI, no, deixem-nos de patranyes en aquest sentit. Als anys 20 i als anys 30 el món ja és audiovisual. La gent cuida la seva imatge. L'imperi del simulacre, per així dir-ho, ja funciona. Ens preocupem des de la nostra imatge des d'un punt de vista de moda, des d'un punt de vista d'estètica. Adorem, diguem-ne, l'Star System, les grans estrelles de Hollywood. Ens perd el cinema, ens interessa la ràdio. Per tant, diguem-ne, els mitjans de comunicació, en aquell moment, i el que havien de suposar amb aquesta nova legislació, havien de suposar un reconeixement, en aquest cas d'un país i d'una gent que s'havia de reconèixer en els mitjans de comunicació de la mateixa manera, diguem-ne, que la resta de països avançats s'estaven reconeixent en els mitjans de comunicació. Llegeixo textualment: perquè si la república és cultura, pedagogia, potser la televisió futura serà escola? La futura escola. Ha complert aquesta funció, la televisió, de ser una escola? És que la televisió no ha de complir. El problema que ha tingut històricament la televisió, però això la tenen tots els mitjans de comunicació. Realment el món és realment avorrit, perquè cada cop que surt un mitjà de comunicació surt aquest debat que ja als anys 60 ja va plantar amb un interrogant a l'Umberto Eco, d'apocalíptics integrats. És a dir, neix la premsa, apocalíptics integrats. Neix la ràdio, apocalíptics integrats. Uns a favor, això ens salvarà, això serà fabulós. Els altres, això acabarà amb la humanitat. Traslladem-ho ara. Internet, el mateix. La panacea, democràcia, llibertat. Els altres, això és el dimoni que t'entra a casa directament. Home, ni una cosa ni una altra. Jo sempre dic que tot això és com un ganivet. Un ganivet serveix per tallar el pa i per matar algú. I no per això il·legalitzem els ganivets. Aleshores, la televisió, la seva funció, tot i que inicialment, diguem-ne que això és l'esperit de la BBC, informar, formar i entretenir de la televisió pública, l'esperit de la televisió pública, a veure, la televisió no ha de ser escola. La televisió no ha de ser escola. El problema de la televisió és que històricament, i això passarà ara amb internet i ja està passant, s'està convertint en el boc expiatori de tots els problemes de la societat. Els nens són tontos, la televisió. Els nens són daltònics, la televisió. Els jubilats estan deprimits, la culpa és de la televisió. A veure, vol dir que potser la culpa no és d'un mateix? Per què mira la televisió? L'obliguen a mirar la televisió? No pot tancar la televisió? Hi ha altres coses a la vida. Aleshores, el que passa, què és el que ha passat? Algú podria dir, home, que estem parlant de mitjans de comunicació hegemònics. És a dir, això ho enllaço amb la pregunta d'abans. Clar, on mira la realitat la gent? On és la realitat? Els mitjans de comunicació. On veiem els països que mai havíem vist? És a dir, com sabem que Madagascar existeix? Gràcies a la televisió. On veiem les darreres tendències de la moda? A la televisió. Bé, són mitjans hegemònics, però diguem-ne, aquí també hi ha d'haver una cultura, però la cultura ja la tenim nosaltres. Que també tenim cultura quan anem a comprar al mercat? Que també tenim cultura quan anem a comprar i ens comprem una faldilla o no una altra? Bé, doncs també hi ha d'haver una certa pedagogia des d'aquest punt de vista i no donar-li, és a dir, no abocar sobre la televisió tota una sèrie d'escombraries que no li pertanyen i pretendre que, diguem-ne, funcioni com si fos una mena de gestor
de residus de la societat. No, la televisió és la televisió, i la televisió és un mitjà, no és una finalitat. Igual que la ràdio, igual que la premsa, també hi ha premsa dolenta o contaminant, no? És a dir, és una cosa més. Ara, és hegemònic? Bueno, fins ara ha estat hegemònic, no? Ara realment també està perdent la seva hegemonia, estem en un nou panorama comunicatiu i ja veurem, diguem-ne, què passarà. I creus que ara la política és més mediàtica gràcies a la televisió? Totalment, és a dir, a veure, de fet, aquí també hi ha d'haver un matís que no ens hem d'oblidar. És a dir, la premsa neix de la mà de la política. En el moment que, diguem-ne, que vivíem un en un poble, l'altre en un poble i decidim que ens hem d'organitzar, la manera de traslladar la informació a aquell individu que pot estar vivint a 30 quilòmetres allà dalt d'una muntanya, per això neixen els diaris. I després pot votar aquest candidat. És a dir, per això neixen els polítics, l'opinió pública. Traslladem-ho fins ara. És a dir, què ha tingut la política? És a dir, la política, sobretot a partir des dels anys 60, diguem-ne, el cas més paradigmàtic és el debat televisiu Kennedy-Nixon, és a dir, on televisivament va guanyar Kennedy, per la ràdio va guanyar Nixon, però ja explica el canvi d'hegemonia, de la mateixa manera que ara amb Obama s'explica el canvi d'hegemonia. Avui mateix ja han sortit les dades que, diguem-ne, quant a consum mediàtic, els espanyols ja consumeixen més xarxa, més internet que televisió. Ja s'està veient, hi ha un canvi de rol hegemònic mediàtic des d'aquest punt de vista. Per tant, ja veurem quin és el panorama de futur. Ara bé, respecte a la política, ja ho podem veure, ens hauríem de fer la pregunta quin tipus de política hi hauria sense mitjans de comunicació? És a dir, tota aquesta cultura que es diu la cultura de les declaracions i les contradeclaracions. Tal diputat ha dit que, pam, anem a buscar la contra l'altre diputat de l'altre partit. La gran pregunta és a dir, no hi ha en aquests moments política sense comunicació, d'aquí que ja es parli, diguem-ne, ja al naixement d'una nova disciplina, que és la comunicació política, d'acord? Comunicació política que entra per diferents vies, és a dir, fins ara ha entrat hegemònicament per la televisió, ara està entrant per la xarxa, només fa falta que estan fent els partits polítics. Era un camp, aquí és molt important això era un camp no experimentat, que cada cop s'asfaltarà més des d'un punt de vista mediàtic i, per exemple, des d'un punt de vista de nínxols professionals, cada cop ja està donant nous perfils professionals, però és que això abraçarà totes les institucions, perquè ens hem de fer la pregunta, és a dir, moltes de les institucions fins ara, institucions em refereixo a ajuntaments, etc., no hi ha hagut una cultura, una política de comunicació. I cal veure, en aquest sentit, si per una banda hi ha això, aquest és un diagnòstic, des d'un altre punt de vista cal veure si aquesta mediatització de la política, aquesta visibilització total, hegemònica de la política, on tot és absolutament visible i entres també en camps de paper cuixé, és a dir, realment Sarkozy estima Carla Bruni o és un esdeveniment mediàtic? És una renovació, diguem-ne, d'un conte de fades, d'un love story del segle XXI? Realment els poses d'Obama des de tots els punts de vista, què és això? Per què es fa? Es fa realment o es fa pels mitjans? Aquestes són les autèntiques preguntes i com ens incideix des d'un punt de vista ciutadà amb la política que de moment, vulguem o no vulguem, per molt que hi hagi gent que no ho entengui, és el nostre aire. Ens governem per política, per tant la política ens ha d'interessar. Si la política està als mitjans, també ens ha d'interessar des d'aquest punt de vista. Ara bé, la cruïlla és clara, és a dir, qui governa aquí, els mitjans de la política o la política als mitjans, això està per veure. Hem deixat de tenir una televisió de paper per un país de paper. Creus que la televisió ha accelerat el descens massiu del consum de premsa escrita? A veure, estem en un moment on dir qualsevol cosa és molt difícil de dir, perquè qualsevol afirmació dita ara pot estar negada al cap de 5 segons o al cap de 5 minuts. Ara bé, sí que hi ha una cosa evident, crec que ja l'apuntava abans. L'hegemonia mediàtica s'ha escletxat, s'ha fragmentat. Fragmentat és una paraula molt usada, diguem-li com vulguem, però és evident. És a dir, abans hi havia moltíssima gent davant del televisor mirant el mateix, i ara això s'està escletxant per moments.
Jo ja fa molt temps que dic que jo crec que tant la televisió com el cinema han perdut l'hegemonia del control de la realitat, és a dir, el segle XX és el segle del cinema, de la premsa escrita, de la televisió, com a grans, diguem-ne, com a grans storytelling, com a grans contadors d'històries, com a grans relators d'històries. Això s'està fragmentant des de tots els punts de vista. I què apareixen? Bueno, estem en un ecosistema naixent on la biodiversitat mediàtica jo crec que és una de les característiques. És a dir, tenim gent que consumeix premsa de paper i que continuarà consumint premsa de paper. Ara bé, ens haurem de preguntar si La Vanguardia d'aquí 5 anys continuarà tenint 270.000, 280.000 lectors que compraran La Vanguardia. Potser no, però jo crec que els diaris de paper que tirin entre 20.000 i 30.000 exemplars que fidelitzin aquelles 10.000, 15.000, 20.000 persones poden subsistir perfectament, i és un sector de negoci. Tenim premsa digital, que jo crec que és un dels sectors també molt més interessants, que des d'un punt de vista de llenguatge encara no ho ha desenvolupat tot. Tenim una premsa digital que és naixent, està balbucejant, però que segurament anirà donant noves mostres i que també té el seu target, targets molt identificats. A la resta de mitjans, també per no estendre'm, jo crec que és bàsicament també el mateix. Dit d'una altra manera i fent un gran titular, jo crec que en un món que és cada cop més infidel des de tots els punts de vista i també mediàticament, el que s'ha de buscar és la fidelitat. Buscar la fidelitat, és a dir, buscar el teu lector, buscar el teu usuari, buscar el teu client i premiar-lo i, diguem-ne, conservar-lo, estimar-lo. Aquest serà el gran repte. És a dir, hi pot haver un diari digital que amb 1.000 persones, amb 1.000 visites al dia, visqui. Bueno, doncs és un negoci. Hi pot haver una televisió IP que amb 500 o amb 1.000 persones, és a dir, Nestlé té la seva televisió IP, Mercedes-Benz, hospitals, vull dir, això és l'inici. Per què no els ajuntaments? Veurem ajuntaments amb televisions. Per això deia, l'asfaltament des d'aquest punt de vista, és a dir, cada cop jo crec que serem més mediàtics en forats que fins ara no eren mediàtics. El que vull dir, no sé si m'estic explicant, és que fins ara teníem una sèrie de mitjans de comunicació que actuaven com a Santa Santorum, eren la Santíssima Trinitat. Ara, diguem-ne, el que tenim és una quantitat cada cop més gran de mitjans de comunicació, fins al punt que ja ho veiem nosaltres mateixos. Nosaltres mateixos som un mitjà de comunicació. Per tant, diguem-ne, aquest és el territori que ja ens trobem i que cada cop, diguem-ne, anirà més accelerat. Evidentment, això planteja una quantitat de reptes, preguntes, qüestions infinites. El teu llibre està carregat de dades i tu mateix, al principi de tot, t'encarregues de dir que totes són exactes, comprovades, contrastades. Em va sorprendre que el 1934 més d'1 milió de catalans van beure 1 milió de litres de xampany. Sí. En els temps que corren ara de crisis, tampoc està l'horro para bollos, però per què creus que hauria de brindar la televisió i el cinema català? Jo ho giraria, jo soc molt partidari de girar-ho tot absolutament al revés. El poeta, el Rabindranath Tagore, té una frase, un aforisme d'aquests que abans eren més coneguts, perquè eren d'aquests que es posaven als sucrets de cafè, i jo també tinc molta cultura d'aquesta, que diu que quan assenyalem a la lluna els necis miren el dit. Jo crec que està passant una mica ara en aquests moments el mateix. És cert que hi ha una crisi amb majúscules, no és una crisi amb un sentit molt ampli, però perquè, diguem-ne, els patrons del món d'ahir no ens serveixen per interpretar el món d'avui. Per tant, des d'un punt de vista és això absolutament normal, perquè va passant, la vida, el món gira, no avança, és la meva consideració, des de sempre he pensat això. I jo el que vull dir és que estem en un moment amb una quantitat d'oportunitats brutal. Ara bé, hi ha gent que les veu i hi ha gent que no les veu. Jo crec que és autènticament aquest el tema. Jo estic veient que estan sorgint coses molt xules des de tots els punts de vista i que hi ha coses que es mouen. Ara, clar, és a dir, si tu mires cap a la paret, veuràs paret. Vull dir, és una cosa bastant elemental, d'acord? És bastant difícil, a tots ens ha passat, és a dir, a tots ens ha passat. Però, clar, pretendre que les televisions tornaran a tenir quotes de share de 20 i 30 és absurd. Si tu vols creure això, allà tu. Ara bé,
crec que molta gent creiem que això ja no tornarà a ser mai més així i per tant, diguem-ne, hi haurà d'haver un replantejament. És el mateix que deia dels diaris. Però, ostres, és el que dèiem, des d'un punt de vista de comunicació política. Jo, per exemple, col·laboro estic dirigint projectes d'audiovisualitzar memòria dels partits polítics. Aquests perfils, fins fa 4 dies, no hi eren. Això pot donar molta entrada de gent que està a les facultats, molts perfils professionals, i tenen un nivell de creativitat molt gran. I qui diu això, diu una quantitat de coses. Fem-ho al revés, fem un kit show, preguntem-nos quantes institucions no tenen comunicació. I què podríem fer nosaltres com a professionals de la comunicació per ells? Per què no ens preguntem això? I per què no deixem de mirar, ostres, és que la televisió tal està fatal, és que per què no fem un canvi? És a dir, per l'ull comprenem el món i entenem el món, doncs fem un canvi de mirada. I jo crec que hi ha gent que ho està captant. I sempre ha passat igual, no ha passat una altra cosa. Per tant, jo crec que estem en un moment esplèndid. Esplèndid. El que passa que, diguem-ne, és com també quan plantes, no? La pitjor collita és no sembrar. Bueno, també necessitem temps. Hi ha una paradoxa, també de dir, pot semblar un missatge optimista, però també hi ha una paradoxa, no? En un món on tot va molt ràpid, paradoxalment necessitem temps. Per tant, diguem-ne, també hem d'aprendre a gestionar o a vehicular aquest temps, i això temps vol dir temps per projectes. Les coses, vull dir, són lentes, i hi ha coses que tenen el seu tempo, hi ha coses que tenen el seu rellotge, i no podem demanar les coses d'un dia per un altre. Ara, això és un acte de fe, això, diguem-ne, per tant, és creuar llums a la ciutat a les palpentes, també. I, bueno, ara dius que estem en un moment molt esplèndid i això, però cap on anirà aquesta televisió? Què en serà, aquesta televisió? A veure, com sempre, tornem al mateix. Ara bé, jo crec que hi ha una cosa que jo podem donar bastant com a denominador comú. Avui en dia el món està on estàs tu. És a dir, amb un USB puc tenir tota la meva vida. Per tant, això ja ho està dient tot. Jo crec que la gran explosió que queda, vam viure una revolució molt bèstia a partir de finals dels 90 i sobretot a principis del segle XXI, que és amb el tema del mòbil. La gran explosió de tot plegat és la nova generació de mòbils. Ja no sé si dir-ne de mòbils perquè, a veure, són ordinadors, no? És a dir, jo crec que els dos casos que tenim... Bueno, els dos casos, és a dir, els dos casos perquè també fan molt bé la política de màrqueting, en el cas d'Apple, iPhone o BlackBerry, són els dos casos bastant paradigmàtics, però vull dir, ho tenen molts dispositius. Jo crec que la gran revolució pendent serà la democratització més absoluta de totes aquestes terminals, que si ara un 90 i pico i escaig % de la població espanyola té mòbil, doncs jo crec que d'aquí pocs anys, sigui 3, sigui 4 anys, el 90 i pico % de la població tindrà qualsevol d'aquests terminals o de qualsevol d'altra marca i serà una de les finestres per on passarà molta de la nostra realitat. De fet, jo ja puc dir que, per exemple, jo crec que, per exemple, els meus hàbits ja han canviat i jo cada matí quan m'aixeco el primer que consulto és la BlackBerry per seguir els headlines, els titulars. I això està passant, ho he parlat amb més gent, i hi ha molta gent que ja té aquesta cultura. O usar el metro per això, no? Dir, hosti, què ha passat, no? D'acord? I després anar, diguem-ne, d'una finestra a una altra. Fins i tot molts portals estan, diguem-ne, practicant aquesta cultura, no? És a dir, arribes al portal a través de que estan a Twitter, de que estan a Facebook, o estan a Delicious, estan en algun tipus de xarxa social, i si t'interessa és el primer... Jo d'això en dic una mica a la política de ratera. No deixen de ser rateres, no? És a dir, tu veus un titular a Twitter, pam, t'enganxa, i si t'interessa, ja tens l'impacte, no? T'ha impactat, però si t'interessa, pam, vas cap al portal, no? Llavors, per tant, això és una mica com el formatge Gruyère, entrar per diferents bandes, però en el fons entrar al formatge. Per tant, jo crec que, diguem-ne, des d'un punt de vista de mobilitat estarà clar. Traslladat a casa, a veure, ja es veu a venir que, diguem-ne, que haurem de controlar tot a través d'una finestra. I si una finestra, vull dir una pantalla o més d'una pantalla, sigui al dormitori o sigui al menjador, que puguem controlar absolutament tot. Correu electrònic, continguts que ens baixen directes, vull dir, ja veiem, el món físic desapareix, és a dir, avui en dia parlar de DVDs és pràcticament absurd i, per tant, diguem-ne, qualsevol contingut és digital i això traslladem-ho, vull dir, què és Spotify? Que és l'experiment ara aquest que no recordo que estan fent els suecs amb l'Spotify amb vídeo, és el mateix, vull dir, ho tenim tot allà, ho tenim tot on estem nosaltres i ho tenim tot, absolutament tot. Anirà per aquí, el més segur. Tornant al llibre,
en l'últim tram topem amb un guió teatral. Què pretenies i pots fer-nos 5 cèntims? Amagaus una metàfora en aquell tros de guió? Et refereixes a l'extracte aquell que hi ha, que explica en 3 actes? Bueno, això és una reproducció que va sortir a la revista satírica El Benegre, que demostra novament, diguem-ne, l'acceptació social o el desig social amb el que es veia a la televisió. I jo crec que, per exemple, en el cas aquest, no sé si et contesto la pregunta, però si no m'ho reformules, en el cas aquest demostra, no? És a dir, en aquells moments que, per exemple, el teatre és realment també un mitjà de comunicació molt massiu, el fet de plasmar amb 3 obres, obres molt breus, diguem-ne, la problemàtica en un bon sentit, o la vinguda de la televisió, ja està demostrant, diguem-ne, aquesta acceptació social de la televisió. És a dir, és una manera també de generalitzar. És a dir, quan avui en dia surt un tema a la tele o surt altres mitjans, és com un tema d'acceptació social. Fixeu-vos que els mitjans s'alimenten entre ells. És a dir, segurament qui ha fet més per internet és la premsa escrita. D'acord? O la ràdio o la televisió, perquè en el fons t'està fent créixer la bèstia. És a dir, totes les notícies que surten dels mitjans, és a dir, es complementen, però diguem-ne, es passen al relleu. I ara, vull dir, és el que dic, es van passant al relleu. D'aquí uns dies, és a dir, parlar de televisió tal com la tenim entesa, vull dir, per vosaltres mateixos, per la vostra generació mateixa, és absolutament absurd. És a dir, només tindrà sentit pels partits del Barça o del Madrid o de l'Espanyol, també citem-lo, i ja està, o tret de coses, esdeveniments molt concrets que juntin tota una sèrie de gent, però per veure tota una sèrie de coses com abans no té cap mena de sentit. I quina conclusió en treus del teu llibre? Quines sensacions tens després de la feina que has fet, d'aquests 7 anys que has dit que has tardat i a l'hora d'haver publicat aquest llibre ja, per fi? A veure, jo no puc dir una altra manera. Jo estic molt satisfet perquè, a veure, no puc dir una altra cosa perquè des d'un punt de vista, per exemple, sempre valorem, curiosament, i quan fas un llibre, que un llibre és un producte que no és dels nostres temps perquè necessites temps. És a dir, el problema que tenen els llibres, jo crec que sortosament els llibres tornaran a ocupar el lloc que tenien antigament. Avui en dia es publiquen, per exemple, a Espanya pràcticament 100.000 títols a l'any, això és una bogeria, això vol dir que hem de pensar que hi ha llibres que no es ven ni un exemplar i que a les llibreries duren res, perquè vull dir, els llibreters mateixos no saben ni on col·locar-los, per tant tenim un problema brutal. Aleshores, des d'aquest punt de vista, si parlem d'impacte mediàtic, immillorable, perquè vull dir, el llibre ha sortit absolutament a tot arreu, el que passa que moltes vegades l'impacte mediàtic no es correspon amb la venda. Això també hi ha gent que no ho entén, és a dir, hi ha molts llibres que surten a tots els mitjans i que no es venen. Aquí també hi ha un tema d'anàlisi. En aquest cas, jo des d'un punt de vista d'impacte mediàtic ha sortit a tot arreu, n'ha parlat tothom, estic evidentment generalitzant, però vull dir, jo crec que més ja no podia sortir. Encara tenim alguns petardos per esclatar. I des d'un punt de vista de vendes, també, vull dir, ens movem amb barems interessants. Jo crec que estem al voltant dels... Si tot va bé, suposo que farem una segona edició, s'ha d'acabar de veure, però ens movem amb xifres bones, perquè és un llibre en català, perquè és un llibre d'assaig, però bé, vull dir, en aquest sentit bé. I, bueno, després respondre també d'una altra manera, de dir que aquesta ha estat la gran sorpresa del llibre per mi, sempre ho explicava a les darreres presentacions, que és que el llibre realment crec que em vaig quedar curt, perquè una de les gràcies, una de les conseqüències que ha tingut el llibre és que s'ha posat en contacte amb mi molts familiars, nets, de persones que parlo, i clar, molts em deien, ostres, ja era hora que algú parlés d'això, i bueno, me n'he adonat que m'he quedat curt, perquè crec que hi ha molta més teca, alguna no la podrem explicar perquè, diguem-ne, ha quedat volatitzada, arxius que s'han venut, que s'han destruït, etc. Però, bueno, crec que pot donar cabuda a més línies continuadores si podem anar descobrint moltes més coses, i per això dic que encara ens hem quedat de l'iceberg, ens hem quedat a una punta. I ara, a part d'això que ens estàs dient, que és possiblement que facis una segona
un segon llibre. Tens algun altre projecte en ment? Sí, bueno, també amb això sóc una mica avorrit, la meva vida és una mica avorrida, perquè, diguem-ne, bueno, jo la veritat és que la meva vida és bastant això, i aleshores, diguem-ne, bueno, ara mateix, diguem-ne, com cuiner, tinc moltes paelles amb molts projectes que estan fent xup-xup, no? En molts sentits molt amplis, no? Amb el tema llibres, amb el tema audiovisual, sí. La veritat és que, bueno, jo sempre dic que tinc feina fins que ja estigui a la tomba, i aleshores igual a la tomba encara estaré fent feina, però sí, tinc diversos projectes, no? És a dir, en el cas de llibre, estic amb un llibre que he de lliurar pel setembre, però que suposo que no veurà la llum, jo crec que no veurà la llum fins al 2011, també un tema inèdit, en aquest cas trasllada al franquisme, també un tema d'investigació, del qual, bueno, estic bé, una mica peliagut, però bé, i amb llibres estic treballant amb 3 o 4 llibres més en els propers 3-4 anys, i projectes audiovisuals també, perquè estem en un projecte que és molt xulo, que és una carretera que jo també vull continuar, que és tot el tema d'audiovisualització de memòria, és a dir, sobretot com comunicar el passat, és a dir, la gent que se'ns està morint, o parlar de temes, és a dir, com podrem parlar de la Guerra Civil quan no hi hagi testimonis, però qui diu la Guerra Civil està parlant, per exemple, de la transició, o dels Jocs Olímpics de Barcelona, que a vegades ens oblidem que van ser l'any 92 i que vull dir que ja fa molts anys, ja fa 18 anys, d'acord? És a dir, totes aquestes coses m'interessen sobretot molt a l'hora de traslladar-les, com comunicar-les, com explicar-les, és a dir, quin format utilitzem, etc. Llavors estic amb aquests projectes i també amb un documental molt interessant que va sobre Barcelona, d'acord? Això és també un tema... Això no n'he parlat, veus, d'això? Una exclusiva. Això us passarem, ho deixem aquí. Només direm que va sobre Barcelona, d'acord? I és un projecte que la veritat em fa molta gràcia, és un projecte bastant nou, i al qual jo estic com a guionista, i és amb un equip molt potent, i que jo crec que se'n sentirà parlar, a part de, paral·lelament, tota la resta que faig. 7 dies de la setmana, 365 dies de l'any, obert. Sí, no és molta molèstia. Ens vas parlar una vegada ens vas posar en una classe un projecte sobre explicar contes de por amb això què? Això està com tants i tants projectes. Clar, jo ara parlava de coses potser més el que ocupa més el meu dia a dia, etc., així una mica generalitzat, però, per exemple, hi ha una altra línia, que són els projectes, que podríem dir-ne estan en stand-by, per diversos motius. En aquest cas, el de contes, aquest és un projecte que jo crec que està molt bé, tot i que s'hagi de perfilar moltes coses, i que aquest és un projecte que, a veure, l'únic que puc dir és que continua en stand-by. Llavors, això passa amb els projectes, però això també és important d'entendre que el món que vivim ara pot ser molt ràpid, pot ser molt instantani, però que les coses necessiten el seu temps per molts motius, no? És a dir, potser hi ha projectes que per un tema no hi ha prou diners i s'han de buscar els diners, etc. No és el moment. També està passant el que deia abans, vull dir, igual és un projecte que primerament està pensat per una televisió més gran i després has de buscar un altre format, vull dir que això també nosaltres mateixos ens hem d'autoflagelar des d'aquest punt de vista de dir, escolta'm, potser aquest projecte l'hem de readaptar. Aleshores estàvem en stand-by. Aquest sí que és un projecte que a mi em fa especial il·lusió, però no puc dir més perquè a més jo no sóc el productor del projecte i per tant està en stand-by. Espero que que algun dia veiem la llum. Jo crec que d'una manera o una altra tots els projectes acaben veient la llum. El que passa que es transformen, i després no els coneixes però són el teu projecte. M'agradaria acabar llegint un fragment del llibre que perfectament podríem traslladar al dia d'avui. Des de Catalunya es mira cada dia el mapa del món polític i televisiu. Es segueixen, ja històricament, de molt a prop els avenços televisius mundials. No hi ha dia que no s'informi, s'interessi, es viatgi o s'investigui el que està passant al planeta a les imatges. El moment és crucial, únic. Calvet està eufòric. Aquesta eufòria, per tots aquests aspectes, es manté o s'està perdent?
Home, la pregunta és bona perquè se'm fa difícil de respondre. És a dir, a veure, ho respondria de dues maneres. Jo soc genèticament entusiasta. Val? És a dir, abans que parlàvem de pedagogia, a mi l'única pedagogia que em serveix és la pedagogia de la il·lusió. Vale? I jo, si no tingués il·lusió, no m'aixecaria cada dia del llit i no faria moltes coses. Vale? Vull dir, jo sempre dic que sóc un yonqui de l'existència. És a dir, jo sóc un yonqui, és a dir, en el sentit aquest, no? És a dir, jo amb la meva xeringa és la vida. I jo crec que la vida s'ha de viure, no pots dimitir, no? I en aquest sentit, jo et diria que, bueno, sí, jo sóc entusiasta i en un moment entusiasta, però també t'he de dir que, bueno, clar, moltes vegades no es pot lluitar contra els elements i aleshores sí que vivim un clima, vivim una atmosfera generalitzada, respirem un aire, que no pot ser d'una altra manera, que jo crec que també a tots plegats moltes vegades ens contagia, no? És a dir, en aquest plató mateix, no? Si ara entrés segons quin aire, segurament ens emmetzinaria a tots, no? Vull dir, no es pot a vegades respirar segons quines coses, i moltes vegades jo crec que més en aquests temps tots plegats, jo el primer, respirem moltes vegades desànim, incomprensió, sobretot jo crec que a vegades és incomprensió. També vivim un moment que és molt complicat, és el que deia abans, és un moment que fixem-nos que, ostres, ens trobem intergeneracionalment, gent molt jove que veu el món d'una manera molt determinada, gent més gran, i tot és qüestió de comunicació. Fixem-nos que la vida és comunicació i l'aire que respirem hauria de ser comunicatiu. I clar, moltes vegades per les canyeries de la comunicació circulen segons quins líquids i segons quins aires que a tots plegats ens emmetzinen. Però bueno, jo com sempre penso que, diguem-ne, no hem de perdre la paciència perquè ja ens la faran perdre. Per tant, això és una actitud vitalista i optimista i jo crec que, diguem-ne, ens en sortirem per una raó molt senzilla, perquè sempre ens n'hem sortit. Doncs bé, precisament l'eufòria i la il·lusió és el que no ens ha faltat a nosaltres per tirar endavant primer la ràdio de Llums de la Ciutat i ara amb City Lights, la nostra revista, i nosaltres, Llums TV. Ens despedim, doncs, d'aquesta segona entrevista. Moltes gràcies, Francesc, per venir a parlar del teu llibre. Gràcies en nom de tot l'equip, ha estat un plaer tenir-te aquí i ha estat un plaer també tenir-te com a professor. Moltes gràcies. Ens veiem la pròxima entrevista.